Joan Masdeu va presentar el passat 24 de febrer a Reus, en el darrer concert del cicle Autoria d'aquest 2008, el seu espectacle Miniatures. Què tal? Bona tarda. Gràcies per venir. Veig moltes cares conegudes i això és un plaer per una banda i per l'altra em fot molt nerviós perquè estava a punt d'assistir a un suïcidi en públic, diguéssim. Els conec massa tots. Miniatures consisteix en la interpretació en format acústic de cançons pròpies i alguna versió. Jo no acostumo a fer-ho, això porto tota la vida cantant amb un grup, però sí que em feia gràcia ensenyar-vos les cançons tal com són quan es fan a casa, no? Al menjador de casa, amb la Sílvia, que tenia guitarra. Sílvia, Reus, Sílvia. Ell i la seva guitarra de nom Sílvia, que ja s'havien presentat en els darrers mesos en poblacions com Figueres o Berga, van anar desangrant moltes cançons de Whiskins a un públic fidel que les seguia totes atentament. I aquí és una cançó que es diu Souvenirs. De l'actuació, Masdeu va comptar amb la col·laboració a dalt de l'escenari de la veu femenina de la Mide 2. El tema Reus, del darrer treball de la formació que lidera el reusenc Joan Masdeu, Whiskins, va servir per tancar el concert. Pocs homes amb la portada